L'anomenada soledat no volguda afecta sobretot a persones grans, un fet que causa moltes incerteses a aquest col·lectiu, que en una edat ja avançada veu com es troba sense família i en molts casos abandonats a residències o cases. Per segon any consecutiu, Terrassa ha tornat a acollir el Festival de Músics Emergents, l'anomenat TAM. El menjar típic japonès és més que una moda. Aquest tipus de restauració s'ha consolidat a Sant Cugat, que acull un bon nombre de restaurants, tallers i esdeveniments. L'informe de l'OMS que assenyalava la carn i els embotits com un dels causants del càncer va generar molta polèmica. Els nutricionistes asseguren que ens estem allunyant de la dieta mediterrània i apropant massa a l'anglosaxona. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. L'anomenada soledat no volguda afecta sobretot a persones grans, un fet que causa moltes incerteses a aquest col·lectiu que en una edat ja avançada veu com es troba sense família i en molts casos abandonats a residències o cases. Per això molts col·lectius lluiten per evitar aquests casos i Creu Roja és un d'ells. Al districte 4 de Terrassa hi ha 1.364 persones majors de 65 anys que viuen soles. Al novembre del 2013 es va iniciar l'estudi i diagnosi de les necessitats i dels recursos que existeixen al territori per pal·liar la soledat no volguda entre les persones grans. El programa Sempre Acompanyats, impulsats per l'obra social La Caixa, Creu Roja i l'Ajuntament de Terrassa, busca reconduir els problemes derivats del sentiment de soledat. Consisteix en preveure les situacions de soledat no volguda de les persones grans i té dos accions importants. No? Té una primera acció, que és l'acció de sensibilització, que sensibilitza tota la població envers el que és el fenomen de la soledat no volguda, que la gent incorpori el que és la mirada cap a aquest fenomen. No? I per una altra banda, té la part d'intervenció de casos i de millorar la vida quotidiana d'aquestes persones que pateixen aquesta soledat no volguda. El que busquem és potenciar un envelliment saludable, actiu, evitar l'aïllament de la persona, que pugui sortir, que ampliï les seves xarxes socials, que facin amistats, crear nous vincles. A part, també treballa tot el tema de les funcions cognitives. Tenim persones amb deteriorament cognitiu, lleu, moderat, alguns és un problema de soledat, puro i duro, d'altres temes de salut mental. Simplement el que volem és que surtin de casa, que descobreixin que la vida encara poden donar moltíssim, que poden encara col·laborar amb els seus ciutadans, que són útils. Estamos contentos de venir aquí a la Cruz Roja porque lo pasamos mejor que la metía en la casa. M'ha agradat molt sempre tenir ple, però ara amb circumstàncies em trobo molt sola i ara doncs vull ocupar el temps per tenir-ho ple i així he començat i tinc més ganes de fer coses. Què és això que portes aquí penjat? Aquesta targeta és perquè aquest comerç participa a un projecte del Creu Roja que es diu Sempre Acompanyats, que va per ajudar la gent gran que està sola, i aquestes dues setmanes hem fet un projecte que es diu Posa't el nom, perquè coneixem els clients i els clients sàpiguen com ens diem i així podem parlar de tu a tu. Miri, aquí li dono la seva compra i això és la informació que li he explicat abans, de la Creu Roja, l'obra social de la Caixa i l'Ajuntament. I li dono també uns carmelets sense sucre perquè se'ls pugui menjar. La informació està dintre i s'ho pot llegir tot. Ah, ja ho llegiré ja, perquè això és una cosa molt important, perquè una persona quan està sola a vegades no sap cap on anar i el número aquest, estupendo. Moltes gràcies, molt simpàtica, Emma. A vostè. Totalment alineat, no?, el programa i els seus objectius amb la pròpia línia de serveis socials, que és treballar no només a la cobertura de necessitats bàsiques, sinó també tot el tema de l'autonomia, personal i la capacitació de les persones, no?, i de les persones en situació de més fragilitat. Quan arriben a la Creu Roja, la majoria de les vegades venen que no saben cap on anar. Ha estat depressiu, soledat, no saben, és que no tenen, diguem que no tenen il·lusió per la vida. Nosaltres intentem que, bueno, els fem un petit projecte d'intervenció, de, bueno, què poden fer, sobretot el nostre objectiu és empoderar-los, que vegin que encara poden donar més. Jo sempre dic que venen com enfosquits, no? Són unes persones grises i busquem el color, veuen la llum. M'hi sento acompanyada i em sento bé, vull dir, tinc ganes de que arribi l'endemà per fer això i allò, i vull dir, m'ho complemento per no trobar-me tan sola. Mi dia a dia a mi casa, salia a comprar i poc o manc.
la casa, hago de comer, limpio, que por eso también me sobra para poder venir aquí también estos dos días que tengo. Es un problema que realmente está bastante invisible, pero realmente un rerefons que afecta realmente a la salud, a la persona, a lo que es la vida cotidiana de esta persona gran, porque la seva influencia puede hacer que la persona deixi de tener relaciones y de tener vincles amb altres persones y per lo tant hi ha una reclusió y un aïllament a casa. Es un repte que tenim endavant fantàstic en el que hi confio que anirà molt bé perquè ens permetrà arribar a altres tipus de persones que fins ara potser no s'apropaven a nosaltres, no? A serveis socials també és atendre una altra dificultat que abans no podíem abordar. Estem molt satisfetes perquè de fet la campanya està funcionant molt bé, la gent coneix el projecte i ja ens comencen a arribar demandes i deteccions, no només de serveis socials o salut que també estan implicats en el projecte, sinó també, per exemple, d'agents com la policia local, no? o fins i tot veïns, o l'altre dia, per exemple, es trucava la perruquera d'un dels casals, no? que va detectar doncs, un cas. Per tant, s'està començant a arribar a influenciar sobre aquest aspecte de la soledat. Després de la prova pilot, a finals del 2016 se sabrà com ampliar el programa a la resta dels districtes terrassencs. Per segon any consecutiu, Terrassa ha tornat a acollir el Festival de Músics Emergents, l'anomenat TAM, un festival que vol premiar a grups de diversos estils musicals amb una promoció i assessorament per seguir endavant en un món molt sovint complicat i amb molta competència. El Parc de Sant Jordi ha acollit la segona edició del TAM, el Festival de Músics Emergents, que vol acostar recursos, eines i formació als joves músics de la comarca. En la primera edició es van rebre més d'una cinquantena de propostes a la primera fase del concurs. Els grups tenien entre 20 i 30 minuts per a defensar la seva música en directe i es dividien en dos tipus de música: categoria de pop, indie, jazz i propostes acústiques i punk, rock, metal i variants. L'any passat els guanyadors van ser la Jauja Band i Ca Soviet. Al matí hi ha hagut formació d'instruments com la bateria, on s'ha ensenyat a afinar-la, o la guitarra elèctrica. Un dels tallers amb més èxit ha estat el de composició musical, on s'han analitzat els elements a tenir en compte a l'hora de començar a construir una cançó des de zero. Per construir una cançó del tipus que hem estat parlant avui, pop, el més important és agafar i repetir moltes vegades la tornada. Una cançó pop és una miqueta com inocular un virus, el que s'intenta. O sigui que aquesta melodia o aquesta lletra aparegui tants cops, però sense fer-se pesada, com sigui possible, i així exposem a l'oient a aquest virus i l'inoculem. I bueno, hem vist que la complexitat de les lletres en aquest tipus de cançons és molt baixa, o sigui, de fet hi ha estudis que mostren que els èxits, diguéssim, que estan en els primers llocs de les llistes serien cançons que podien tenir un nen de 7, 8, 9 anys. Més tard s'ha ofert un bloc especialitzat que ha apropat les eines en aspectes com la facturació dels concerts, l'elaboració de videoclips o nocions de màrqueting online. A la tarda s'ha fet una taula rodona amb experts en l'àmbit de la difusió i la programació musical. Fet, aquest any és el segon any que organitzem el TAM i l'objectiu és arribar als músics emergents d'aquí Terrassa i Vallès. I aquest any l'hem variat una mica en funció de l'any passat, perquè a demanda, no? Una mica. Aquest any el que vam fer va ser una trobada amb els músics i vam demanar que ens expliquéssim com volien ells que fos el TAM, no? Per nosaltres poder apropar-nos molt millor. Llavors, bueno, aquest any el que hem fet és muntar jornades, que és una de les coses que ells ens demanaven, sobretot, amb diferents tallers de formació, després hi ha una taula rodona, i a part doncs, hi ha una marató de concerts. L'any passat el que vam fer va ser com una selecció de 6 grups, no? I aquest any, per petició també dels músics, el que vam fer va ser com una marató de concerts. Sempre hi ha d'haver com un tall, no? Perquè evidentment podries estar 3 dies seguits doncs, fent concert, no? Però el que vam fer és obrir-ho més, no? Que poguessin tocar molts més grups, potser menys estona, però sí que molts més grups poguessin participar de la jornada.
i entre totes les tres formacions que s'estan fent en aquest moment doncs, hi ha una cinquantena de persones, més o menys, vull dir que la veritat molt, molt positiu, i al vespre a nit són 15 grups els que tocaran, no? Doncs, no? Calculant una mica, doncs, com una mitja d'unes 5 persones per grup, doncs, déu-n'hi-do la de músics que es concentraran aquí en el Parc Sant Jordi avui. Que és collonut que es facin aquest tipus de trobades, perquè tot el que sigui invertir en cultura, en coneixement i generar artesania, perquè fer cançons és quasi més artesania moltes vegades que art, o art si són bones cançons, jo crec que és molt important i molt, molt bo per la ciutat i pel món. La jornada ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb una marató de concerts. Fins a 15 bandes han passat per dalt de l'escenari del Parc de Sant Jordi amb grups com Les Dents Afilades, Errático, Mimetic Theory, L'Hòstia del Segle o Descantilleos, entre d'altres, i d'aquesta manera han pogut demostrar en públic les hores de feina i treballar en assajos. El TAM és una iniciativa del Servei de Joventut de l'Ajuntament de Terrassa en col·laboració amb la Casa de la Música i l'Associació Indirecta. El menjar típic japonès és més que una moda. Aquest tipus de restauració s'ha consolidat a Sant Cugat, que acull un bon nombre de restaurants, tallers i esdeveniments com el Reality Cooking. Un equip de Cugat.cat s'ha infiltrat a les cuines d'alguns d'aquests establiments per descobrir els secrets d'aquesta gastronomia que crea tanta fascinació. A Sant Cugat hi ha 17 establiments que ofereixen cuina japonesa. La gastronomia nipona va arribar amb força al municipi ja fa uns anys, s'ha consolidat i no para de créixer. La cuina japonesa és una cuina que ha vingut per quedar-se i no és una moda. Segurament pot tenir certa bombolla, però ha vingut per quedar-se. Si ens plantegem si és molt que hi hagi aproximadament uns 80 restaurants de cuina catalana, ni ens ho plantegem. A la llarga no ens ho plantegem tampoc si 17, 11 o 15 establiments de cuina japonesa són masses a Sant Cugat. La veritat és que hi ha prou mercat i sé perfectament que tots funcionem bé. El sushi ha arribat a les cuines d'algunes entitats locals, com l'Ateneu Sant Cugatenc o el Casal de Joves Torreblanca, a través de la seva oferta de cursos. Ha conquerit la carta de menús dels restaurants xinesos i ha inspirat nous conceptes de restauració, com els esdeveniments de reality cooking. Els obradors amaguen els tresors d'aquest art culinari que crea tanta fascinació. A les 7 de la mañana recibimos el pescado. El pescado viene ya fileteado, sin la espina central y la cabeza aparte. El tall del peix és un dels secrets més ben guardats de les cuines japoneses, que reivindiquen la tècnica i el respecte pel producte com una de les claus del sabor umami. Más que secreto, sí que tiene una pequeña dificultad, que es una capacidad de interpretación de cada pescado. Cada pescado es un mundo. Y entonces es el chef el que en ese preciso momento, al abrir el pescado, tiene que tener la capacidad de entenderlo, interpretarlo e intentar sacarle el máximo partido. Es muy importante tener el cuchillo bien afilado. Esto es la primera cosa que te enseñan también en Japón. La forma del cuchillo es muy alargado. Tiene que empezar a cortar aquí, usar todo el filo del cuchillo para cortar, para dañar lo menos posible el salmón. Cada vegada hi ha més adeptes al peix cru. Tot i així, hi ha certs tabús al voltant d'aquesta gastronomia que poden crear reticències, com els anisakis o els possibles efectes adversos que pot provocar en les dones embarassades. Nosaltres, com que servim peix cru, per llei és obligatori aquí a Espanya congelar-lo. Hi ha un cuc conegut com anisakis que l'única manera que té de morir és o superant certa temperatura alta o superant certa temperatura baixa. Com que el que anem a fer és servir-lo cru, sempre el congelem. El procés de congelació ha de durar 24 hores a un mínim de 18 graus sota zero. Realitzem aquest procés un cop ja tenim les porcions fetes. I després el procés de descongelació el fem sempre en càmera refrigerant. Ens assegurem dues coses. La mateixa qualitat que si fos fresc i ens assegurem també que no hi hagi cap tipus de resta d'un possible anisakis. Amb aquest procés de congelació, les dones embarassades que no hagin passat la prova de la toxoplasmosi poden menjar peix cru sense riscos. L'alta demanda dels santcugatencs ha fet que alguns restaurants es plantegessin oferir menjar per emportar. El negoci del takeaway funciona tan bé que hi ha establiments que es dediquen exclusivament a la venda de sushi. La febre pel sushi s'ha introduït a l'oferta de tallers de l'Ateneu Santcugatenc.
día. Hola. Anem a fer el curs. Molt bé. Y suavemente vamos abriendo y extendiendo el arroz con cuidado. El propietari del Kitsune hi va cada dimarts a impartir classes de cuina asiàtica. També ha estat la font d'inspiració del reality cooking, un nou concepte de restauració que reuneix perfectes desconeguts en una mateixa taula per gaudir d'un menú degustació que fusiona la cuina mediterrània i la japonesa. Aquí és completament diferent d'un restaurant el fet d'unir a gent que es pugui conèixer, no com un restaurant que vas, és tot potser més fred, que el que busquem és això, obrir-nos a aquesta experiència, aquesta, bueno, això de compartir, no, diguéssim. La base que fem aquí és cuina japonesa, que és el meu recorregut que vaig tenir al Matsu durant quasi 5 anys treballant amb ells, però també té bases de cuina mediterrània. Des de la preparació dels aliments abans del cuinat fins a l'emplatat, la japonesa és una gastronomia amb identitat pròpia. És molt bastant típic aquí a Sant Cugat, sobretot, que ja surt una moda i tothom s'apunta, no? Però bueno, ja porta molts anys la cuina japonesa. Jo, per mi, és una cuina que respecta molt el producte, és molt sabrosa, després també els colors, la varietat de colors que té, tot entra ja pels ulls des del principi. Sant Cugat és terra de sushi. La cuina japonesa hi ha arribat per quedar-se. L'informe de l'OMS, que assenyalava la carn i els embotits com un dels causants del càncer, va generar molta polèmica. Els nutricionistes asseguren que ens estem allunyant de la dieta mediterrània i apropant massa a l'anglosaxona. En aquest debat sobre els additius i els conservants cancerígens, els xarcuters assenyalen a les grans indústries i els productes envasats. I doncs, com ha de ser la carn? Què hem de menjar? Hem d'apartar la carn de la nostra taula? L'informe que va presentar l'OMS relacionant el consum de carn amb l'aparició de càncers va activar les alarmes dels compradors que es van veure descol·locats per la notícia. A les xarcuteries és un tema de conversa recurrent i la gent pregunta. Què hem de fer? Una mica, què passa ara amb la carn? Pregunto una mica més a veure què s'ha de fer, una mica més a veure què vol dir o quina repercussió i quina, a què afecta una mica, a què refereix l'informe aquest de l'OMS. Perquè, clar, parla molt genèricament de carn vermella i elaborat. Llavors la gent pregunta què és la carn vermella i a què refereix l'elaborat. Carnisseries i xarcuteries defensen el seu producte i no volen que es posi al mateix sac la carn dels petits comerços i la de les grans superfícies. Jo continuo defensant que amb això les coses es poden fer bé i es poden fer malament, i si tu gastes carns de primera i animals de seleccionats i treballes les coses amb carinyo i fent-ho el millor possible amb el sentit de posar-hi el menys additius. Jo i la gran majoria del petit comerç treballem així. La gran indústria és una altra cosa. Les dades de l'OMS alerten que un consum exagerat de carn processada pot augmentar en un 18% la probabilitat de patir un càncer. La clau a l'hora de llegir aquestes dades estan les quantitats del consum. Segons els nutricionistes, la piràmide alimentària ja ens adverteix que d'alguns aliments no n'hauríem de menjar tant. T'estan dient que de carn hi pots consumir, però no cada dia. Però això ja ho sabíem, si no estan dient res de nou. Si mireu una piràmide de l'alimentació saludable, tot el que són carns processades surt a dalt de tot. Per tant, són de consum ocasional. Val? Hi ha països com Estats Units o així que això ho tenen a l'ordre del dia, cada dia doncs, són McDonald's, o si vas pel carrer et trobes moltes paradetes que et donen frankfurts. Clar, aquí sí que tenen més el problema amb aquesta gent que ho consumeix diàriament. Aquí l'únic problema que podríem tindre nosaltres és una mica amb els embotits, que sí que es consumeixen una mica més regular, i els embotits al final també et porten nitrats i nitrits. Aquests són els causants de tot el debat, els nitrats i els nitrits. Aquests conservants s'afegeixen habitualment als embotits com additius alimentaris. A les etiquetes els trobem amb els codis que van del E249 al E252. O sigui, al final no és tant la carn, sinó el procés que té aquesta carn processada. El que acaba produint més el càncer són els nitrats i els nitrits, que són dos components perquè la carn se conservi bé i no ens produeixi d'altres malalties, però aquests nitrats i nitrits és el que al final ens acaba produint el càncer. Al final, sobretot, és carns processades, el bacon, les salxitxes, les hamburgueses que estan fetes amb nitrats i nitrits per la seva conservació,
Y por ejemplo, el bacon, aparte de portar nitrats y nitrits, también ve fumat, que el fumat es un otro de los aspectos que han dicho que también produce el cáncer. Aquests additius que, segons l'OMS, poden produir el càncer són els que la llei obliga a posar els aliments processats per la seva conservació. Els nitrats i els nitrits al final són obligatoris. La llei està dient a les indústries que l'han de ficar obligatòriament perquè la carn se conservi bé. Llavors, clar, si per un costat estem dient que s'ha de ficar obligatori i per l'altre produeix càncer, aquí és on hi ha una mica el problema. I suposo que a partir d'ara pues, hauran d'investigar noves fórmules perquè la carn se conservi igual de bé i no porti aquestes substàncies, sobretot. Per aquest motiu, tant xarcuters com nutricionistes posen èmfasi sobretot en els aliments envasats i amb dates de caducitat molt llargues, que són els que porten precisament aquests additius. Carns envasades i embotits són els que hem d'allunyar del nostre dia a dia. Però jo penso que és més la evolució que hem fet cap a producte transformat i industrialitzat que no pas el problema de que no siguem igual de carnívors. Potser mengem més la carn, en vez de cuinar-la a casa, la mengem ja preparada per la gran indústria. Llavors, clar, potser és més aquest el canvi que hi ha, que la gent sembla que ja ho han de comprar ja quasi que només és posar-ho microones i si pot ser un minut millor que cinc, saps? Llavors, anar a una carnisseria, demanar un tall de vedella i que te la piquin allí davant, pues no hi ha cap problema i es pot consumir perfectament com a carn vermella. En canvi, si l'agafem en un supermercat que ben basada i per tant està més temps aquest procés de fer que l'han picat fins que la consumim, allí sí que ha d'haver els nitrats i nitrits per conservar i assegurar-nos que no ens faci mal per un altre costat. Però això no ens ha de fer renunciar a la carn. Els experts recomanen que en mengem, però sí d'una manera moderada. Evidentment, menjar carn és saludable i se'n necessita. Sembla que per una vegada que en mengem ja l'haguem de patir. I al final no és així, o sigui, l'OMS l'ha ficat al primer nivell, que és un nivell que hi ha el tabaco, hi ha l'amiant, hi ha productes molt forts, però evidentment no té el mateix grau que aquests aliments. O sigui, si es mira dintre de la pàgina de l'OMS, se pot treure unes dades de que a l'any, més o menys, hi ha 1 milió de morts per causa de càncer de tabaco. En canvi, de les carns processades i vermelles, entre les dues sumades, no arriben a 100.000. Llavors, el nivell és molt diferent. Al cap i a la fi, no hem d'apartar la carn de la nostra dieta, però sí revisar la freqüència en què en consumim. Així que tranquil·litat i bons aliments. I amb això posem el punt final. Nosaltres tornarem la propera setmana, com sempre aquí. Que vagi bé.